La detenció del presumpte autor de l'homicidi, un home de 22 anys, s'ha produït pels vols de 2:45 de la matinada a Castelló d'Empúries, a l'Alt Empordà. En aquesta població, el detingut, ja identificat amb anterioritat com a sospitós de l'homicidi, ha estat arrestat en un control de seguretat ciutadana de la policia catalana, on els agents haurien rebut l'alarma de la seva recerca. Els fets que se li imputen van succeir el passat 1 de novembre al carrer Valls de la capital de la Costa Daurada, molt a prop de la zona d'oci nocturn del municipi. Allí, els Mossos d'Esquadra van rebre l'avís que un jove de 19 anys es trobava greument ferit després de rebre diverses ganivetades i va acabar morint al mateix lloc dels fets. L'agressió es podria haver produït durant una baralla, però es desconeixen les circumstàncies exactes d'una investigació que encara es troba sota secret de sumari.